Hola, bona, sóc en Carles Casas, actor, director, guionista i docent, i dono classes a l'Escola de Teatre del Porta 4. I una mica explicar el que fem, em dedico amb el grup de nens de 8 a 14 anys. Treballem la interpretació sobretot a partir del joc teatral, exercicis d'expressió corporal, de moviment, de comunicació escènica, també treballem a la mímica, la dicció, l'expressió corporal, a partir de la música, treballem també molt amb música. Aleshores, una mica el que fem durant el curs és a partir de les improvisacions i els seus propis estímuls, preparar un petit tastet teatral de cara al febrer i de cara a final de curs hi ha una obra.